Hola a tots i a totes. En aquest vídeo anem a continuar en la unitat didàctica 4 i anem a veure els receptors elementals en el corrent altern. Doncs bé, en aquesta taula faig un resum esquemàtic dels tres receptors que tenim en corrent altern. El primer, que ja coneguem, és la resistència. El seu símbol en els esquemes elèctrics és este. La seva propietat característica és la resistència. El seu símbol és la R, la seva unitat de mesura és l'ohm, és a dir, la resistència d'una resistència es medeix en ohms, i el símbol de la unitat de mesura ja sabem tots que és la lletra grega omega. El següent receptor elemental és la bobina, el seu símbol en els esquemes elèctrics és este. La seva propietat característica és la inductància, que la simbolitzem en la lletra L, i la seva unitat de mesura és el henrió. I el símbol de la unitat de mesura és la H. Per últim, tenim condensadors, que aquest és el seu símbol en els esquemes elèctrics. La propietat característica, quan parlem de condensadors, serà la capacitància, que simbolitzarem en la lletra C i quantificarem mitjançant faradis. El símbol dels faradis serà la F. Molt bé, doncs anem a veure un a un estos receptors. La propietat característica de la resistència havíem dit que era la resistència, que se simbolitzava en una R, i el que fa és medir l'oposició al pas de corrent, del corrent elèctric. Hem de saber que en una resistència la corrent i la tensió estan en fase, és a dir, recordeu que en corrent altern el valor de la tensió en cada instant de temps varia, va augmentant, després baixa, continua baixant, després fa negatiu, després puja, fins a 0 i això se repeteix cíclicament una i altra vegada. Doncs bé, si jo divideix cada un d'aquests valors que tinc en el temps per el valor de la resistència, obtinc la intensitat. I per tant, la intensitat també té una curva senoidal d'esta manera, en la qual el punt on la tensió val 0, la intensitat valdrà 0, el punt on la tensió és màxima, la intensitat serà màxima i així successivament. Per tant, quan jo represento aquestes dues ones mitjançant fasors, els dos fasors, els dos vectors que giren, tenen el mateix angle. És a dir, la resistència no afecta a la fase de la corrent en el circuit. Això, com veurem a continuació, no va passar en la bobina ni en el condensador. Doncs bé, com medim l'oposició al pas de la corrent d'una resistència? Pues en el paràmetre R i calcularíem la corrent que s'estableix en el circuit, la corrent que s'estableix en el circuit en funció de la tensió eficaç i el valor de la resistència aplicant la llei d'Ohm, tal com hem fet fins ara en el corrent continu. I com calculem la potència que se consumeix en una resistència en corrent altern? Pues, per definició, ja vam veure en les primeres unitats que en electricitat la potència és el producte de la tensió per la intensitat, o sigui, la tensió que tindria la resistència per la intensitat que passa per ella. I què passa si? Vaig a menjar això a un lloc que no molesta. Què passa? Si fem el producte de la tensió i la intensitat en cada instant de temps, si veiem que en aquest semicicle la tensió és positiva, la intensitat és positiva, per tant, positiu per positiu me va donar una potència positiva. Quan passa el primer semicicle, la tensió és negativa, la intensitat també serà negativa, doncs quan multiplique un número negatiu per un número negatiu, la potència negatiu per negatiu me donarà positiva. Doncs, com s'observa en aquest gràfic, la potència en una resistència sempre és positiva. Què vol dir que la potència és positiva? Que la resistència està absorbint energia del circuit, està absorbint l'energia que proporciona el generador en tot moment. Ja sabem, per lo que vam estudiar en unitats anteriors, que la resistència, l'energia
eléctrica en una resistencia se transforma en calor. El calor és una energia útil, no?, que puguem aprofitar. Puguem aprofitar per a calentar coses. Per exemple, a la potència útil que se pot aprofitar per a generar algun tipus de treball l'anomenem potència activa. Esta és una de les moltes definicions que anem a veure en aquesta unitat. Potència activa. P és la potència útil. La unitat de mesura són els watts, igual que havíem vist en continu, i aplicant la llei d'Ohm per a calcular la potència activa podem fer el producte de la tensió per la intensitat o bé el producte de la resistència per la intensitat al quadrat. Això són coses que ja hem vist en unitats anteriors. Doncs fique un primer problemeta de corrent alterna i una resistència, està resolt en aules. Anem a veure què passa en la bobina, ¿vale? La propietat característica de la bobina havíem dit que era la inductància. I això què és la inductància? La inductància medeix la capacitat de la bobina per almacenar energia en un camp magnètic, ¿vale? Ja vam veure que l'electricitat i el magnetisme estaven lligats i en una bobina, que és un conductor enrotllat en moltes espires, quan tenim una corrent s'estableix un camp magnètic. Doncs bé, la L, la inductància, medeix la capacitat que té aquesta bobina per a generar i per a guardar energia en un camp magnètic. Això ho mereix un poc més. Aleshores, hem de saber que en una bobina, això explica així, que la bobina afecta el circuit provocant un retras de la corrent respecte de la tensió de 90 graus. És a dir, en el moment que en la tensió tinc 0, 90 graus després tindré el 0 de la corrent. En el moment en què la tensió és màxima, 90 graus després tindré la intensitat màxima. I si això ho representem mitjançant un diagrama fasorial, seria això, tindria la tensió i 90 graus després, 90 graus negatius, 90 graus en sentit horari, representaria la intensitat. Recordem que ja hem vist en vídeos anteriors que dibuixar això per a fer comparacions és engorrós, aleshores anem a utilitzar normalment les representacions fasorials. Què era un fasor? Un vector que gira. A quina velocitat gira? A la mateixa velocitat que està girant el rotor en l'alternador. Doncs bé, això n'hi ha que saber-ho. En una bobina, la corrent està retrasada 90 graus respecte de la tensió. Seguim. Quina és l'oposició al pas de la corrent que presenta la bobina? A diferència de tot el que hem vist fins ara, que havíem vist sols la resistència, l'oposició al pas de la corrent en una bobina no sols depèn de la bobina, sinó depèn també de la freqüència de la corrent alterna. El paràmetre que medeix l'oposició d'una bobina al pas de la corrent rep el nom de reactància inductiva, XL, una altra de les moltes definicions que estem veient en aquesta unitat. Reactància inductiva, l'oposició al pas de la corrent en una bobina. I té aquesta formuleta. La reactància inductiva és 2pi per la freqüència per L. Com veiem, l'oposició depèn de la freqüència, no només depèn de les característiques de la bobina, sinó també de la freqüència. Tots els paràmetres que medeixen l'oposició al pas de la corrent, la seva unitat és els ohmios. Recordeu que per utilitzar aquesta fórmula hem de posar la freqüència en hertzios i el coeficient d'autoinducció de la bobina en henrios. Aleshores, per calcular en aquest circuit el valor eficaç de la corrent que se va establir, utilitzarem la llei d'Ohm, però en comptes de gastar la resistència, gastarem la reactància inductiva. Així posarem el valor eficaç de la tensió i calcularem el valor eficaç de la corrent. Anem a veure què passa en la potència en una bobina. Això ho posarem per així. Si ens fixem,
La potència en una bobina canvia de sentit cada quart de cicle, canvia entre positiu i negatiu. Quan la corrent estava retrasada a 90 graus, què passa? Que en el primer quart de cicle tinc una tensió positiva multiplicar per una intensitat negativa. Positiu per negatiu me dona una potència negativa. Després, en el següent quart de cicle, tindré una tensió positiva per una intensitat positiva. Positiu per positiu, una potència positiva. En el següent quart de cicle o quart de volta que pega el rotor en l'alternador, tinc una tensió negativa, la tensió passa ja a ser negativa, però la corrent continua sent positiva. Negatiu per positiu, potència negativa. I per últim, en l'últim quart de volta que pega l'alternador, millor dit, el rotor dins de l'alternador, tinc una tensió que continua sent negativa per una intensitat negativa. Negatiu per negatiu, positiu. Per tant, la potència en una bobina canvia entre positiu i negatiu cada quart de cicle. Entonces, quan la potència és positiva, havíem vist en la resistència que s'absorbeix energia del circuit. La bobina, quan la potència és positiva, està absorbint energia per a generar el camp magnètic. Quan la potència és negativa, s'està desfent, s'està destruint el camp magnètic i està aportant aquesta energia que tenia ahir al circuit. Per tant, si jo mire la potència mitja al final d'un cicle complet, al final d'una volta completa del rotor, tinc dues muntanyes positives igual a les dues muntanyes negatives. Per tant, la potència mitja al final d'un cicle complet és 0. Això què vol dir? Que l'energia que l'energia que fluctua en una bobina tu l'estàs absorbint i l'estàs tornant. Aleshores no se transforma en cap tipus d'energia útil. Se transforma en un camp magnètic que després se desfà i aquesta energia se torna al circuit. Energia que absorbeix per després tornar al circuit. Per tant, la potència en la bobina, que no se transforma en ningú tipus d'energia útil, rep el nom de potència reactiva. QL, potència reactiva. La unitat de mesura de la potència reactiva és el voltampere reactiu, VAR, val. I aplicant la llei d'Ohm, sabem què és el producte del valor eficaç de la tensió per el valor eficaç del corrent. O també XL per el valor eficaç de la corrent al quadrat. Un altre exercici per a practicar que està resolt en aules. Podreu intentar fer-lo vosaltres i després mirar la solució. I per últim, el condensador té un comportament similar al de la bobina. La propietat característica del condensador és la capacitància C i el que medeix és la capacitat del condensador per almacenar energia en forma d'un camp elèctric. Què és el que passa? En un condensador, la corrent que s'estableix està adelantada 90 graus respecte de la tensió. És a dir, quan jo tinc el pico, el valor màxim de la meva tensió, 90 graus abans, o sigui, 90 graus en la volta de l'alternador antes, tenia la intensitat màxima. Quan la tensió en el condensador és 0, 90 graus antes era 0 en el corrent. ¿Vale? Aleshores, a modo de resum ràpid, en una resistència no se provoca ni adelanto ni retras de la corrent respecte de la tensió. En una bobina la corrent se retrasa 90 graus respecte de la tensió i en un condensador la corrent que s'estableix està 90 graus adelantada respecte de la tensió. ¿Vale? Això són coses que hem de saber. Aleshores, quina és l'oposició al pas de la corrent que presenta un condensador? És a dir, si jo connecto este condensador a esta tensió,
quina és la intensitat que se va establir en aquest circuit? Doncs bé, el paràmetre que medeix aquesta oposició es diu reactància capacitiva, XC, que al contrari que en la bobina, com veieu així és una fórmula molt similar però invertida, així, contra més alta serà la freqüència, més gran és el número que divideix, per tant, menor va ser el pas, l'oposició al pas de la corrent. En una bobina, a major freqüència, major oposició al pas de la corrent, mentre que en un condensador, a major freqüència, menor oposició al pas de la corrent. Com sempre, els paràmetres que indiquen l'oposició al pas de la corrent es quantifiquen en ohms, la freqüència haurem de posar-la en hertz i la capacitat del condensador ja havíem dit que es medeix en farads. Per tant, per a calcular el corrent, el valor eficaç del corrent que s'establiria en aquest circuit de corrent alterna, utilitzaríem una expressió molt similar a la llei d'Ohm, que seria la tensió dividit la reactància capacitiva. La tensió eficaç dividit la reactància capacitiva, em donaria el valor de la corrent eficaç. Per últim, la potència. Passa algo molt similar a la bobina. Com veiem en el primer quart de volta del rotor, tenim tensió positiva, corrent positiva, positiu per positiu, tinc una potència positiva. Estic absorbint energia del circuit, absorbint l'energia que aporta la font. En la segon quart de volta del rotor, la tensió és positiva i el corrent ja és negatiu. Positiu per negatiu, tinc una potència negativa. El condensador està tornant energia al circuit. En el següent quart de volta, tant la tensió com l'energia són negatives, estan en aquesta part del gràfic, en aquesta part, negatiu per negatiu, positiu. El condensador està tornant a absorbir energia. I en l'últim quart de volta del rotor, tindré una tensió negativa i una intensitat positiva. Negatiu per positiu me dona una potència negativa. El condensador torna energia al circuit. Per tant, la potència d'un condensador canvia cada quart de volta. Quan és positiva absorbeix, quan és negativa cedeix l'energia. En una bobina, l'energia absorbida s'utilitzava per a generar un camp magnètic. En un condensador, l'energia que absorbim s'utilitza per a generar un camp elèctric. Quan la potència és negativa, torna l'energia que havia almacenat en el camp elèctric al circuit. Per tant, si fem la mitja d'un cicle complet, d'una volta sencera del rotor, la potència total és nul·la. Per tant, la potència, en veritat, en un condensador fluctua. L'agafa i la torna, l'agafa i la torna. Per tant, no se transforma en ningú tipus d'energia útil. Així com en la resistència se transformava en calor, que és una energia que puguem aprofitar per a fer algun tipus de treball, per a calentar aliments, per a calentar la nostra habitació, no sé, és una energia que puguem aprofitar, en un condensador no se pot aprofitar. Per tant, la potència que no s'aprofita ja havíem dit que s'anomenava potència reactiva, Q. Se media en voltampers reactius i en un condensador serà el producte de la tensió eficaç per el corrent eficaç, que serà XC per la corrent eficaç al quadrat. Per acabar este punt de la unitat 4, fique un problema de condensador. A modo de resumen, tenim tres receptors elementals, la resistència, la bobina i el condensador. I el diagrama vectorial en una resistència hem dit que la tensió i la intensitat estan en fase, l'angle és 0, l'oposició que presenta el pas de la corrent es medeix per la resistència R en ohms, el desfase és 0 i la potència és tota potència activa, potència útil, R al quadrat per I, es medeix en bar. Per tant, la potència
reactiva en una resistència és 0, que es medeix en voltampers reactius. Següent, la bobina. En una bobina ja hem vist que la tensió està 90 graus retrasada, va darrere. Si el rotor està girant en aquesta direcció, primer passaria la tensió i després la intensitat. Per tant, si el rotor gira en aquesta direcció, l'angle negatiu és cap a baix. La intensitat va 90 graus darrere de la tensió. L'oposició que presenta el pas de la corrent és XL, que es calcula com 2pi per la freqüència per la L, es medeix en ohm. En aquesta fórmula veiem clarament que contra major siga la freqüència, com és un producte, a major freqüència, major va ser l'oposició al pas de la corrent, tal com he dit abans. El desfase són 90 graus i la potència activa en una bobina hem de saber que és 0, que tota la potència que hi ha en una bobina és reactiva. I aquesta és la fórmula i la unitat eren els voltampers reactius. I per acabar, en un condensador la intensitat està adelantada 90 graus, és a dir, si la velocitat a la que estan girant aquests fasors té aquest sentit, la intensitat està en un angle antihorari. Passaria primer la intensitat i després passaria la tensió. El paràmetre que medeix l'oposició és XC i en aquesta fórmula se veu que com està així dividint, a major freqüència, 1 dividit entre un número més gran va donar-me un total més menudet. Per tant, a major freqüència, menor oposició al pas de la corrent. La I està adelantada tal com hem vist i en un condensador la potència activa sempre va ser 0. Si te la pregunten en un problema no hi ha que calcular res, hi ha que saber que és 0 i la potència reactiva serà XT per la intensitat eficaç al quadrat. Doncs bé, deixem així este vídeo. Gràcies per la vostra atenció.